Bé, la fe per mi és el do més gran que he rebut de Nostre Senyor, però l'he rebut per mitjà dels meus pares. Per tant, la fe és el pal de paller de tota la meva vida i tot el que faig ho faig perquè tinc fe. Evidentment li demano a Nostre Senyor que em doni fe cada dia i me l'augmenti. La fe m'ajuda a viure amb agraïment tot allò de bo que m'ha donat, no? Nostre Senyor m'ha donat moltes coses bones, un espòs que m'estima, que m'estimo, uns fills fantàstics, una comunitat d'església en la qual, amb la que pertanyo i que em fa créixer en la meva fe. I també la fe m'ajuda a viure aquells moments difícils i complicats com una llum que em dona molta esperança. Però la fe no és un regal de Déu, és iniciativa de Déu, no? I nosaltres, almenys jo, em sento un humil instrument, un humil pinzell de la mà de Déu, que és pintor, no? Que és el que pinta i el que crea. Per mi això és la meva fe i ho visc així.